Hola, sóc l'Elisa i faig aquest petit vídeo una mica com per explicar a les persones que em seguiu al YouTube que jo segueixo com evolucionant i donant-li nous usos a aquest canal. I ja fa temps que estic força engrescada amb treballar el tema del el plaer femení, reconnectar amb aquesta part i deixar que sigui un tema tabú o difícil d'explicar, sinó començar-hi a posar com aquesta mirada bastant holística, utilitzant eines de cos, de bioenergètica, algunes de tantra, de taoisme, etc. I jo em vaig fent com el meu poti-poti, ja sabeu que jo sóc un poti-poti i m'agrada molt ser tastaolletes. I bé, tinc ganes d'algunes de les coses que penjo a l'Instagram des de fa un any i pico, potser més, penjar-ne algunes al YouTube, perquè hi ha algunes persones que em segueixen i després em demanen ostres, aquell exercici on te'l tens, no? I pensava que potser podia ser útil. De tota manera, això, jo segueixo, si un dia em ve de gust fer un cant medecina, el penjaré també, o un conte, de fet segueixo també fent de contes, i cada vegada li veig com més sentit global al meu projecte. El meu projecte crec que sabia abans que era ell que jo, i ara cada vegada tinc com més clar, no? Li vaig dir despertant, perquè jo em sentia en una etapa que estava despertant, però ara li veig com tot el sentit del món de que sigui un gerundi, perquè és com un despertant etern, no? De seguir fent coses, experimentant amb mi i després poder-les posar al servei des d'això, no? Jo sé el que sé i el que no sé tinc clar que no ho sé i no em vendré com una experta en tantra ni molt menys. I alhora poder fer aquest pas intermig, no? De poder acompanyar des d'aquest lloc que sento que també hi ha un espai i que també és necessari. I això, i el meu projecte cada vegada li veig com un sentit. És com al principi pensava, quins bolets, no? Què fa la gent gran per una banda, els infants, no sé què, per què no deixes alguna pota, no? I per què ho vols fer tot, no? I ara tot té sentit i tot té un sentit de conjunt i és el plaer i l'alegria. És el plaer i l'alegria de reconnectar amb nosaltres a través del plaer i l'alegria en les seves múltiples vessants, això, des de jugar amb les famílies, fent els contes creatius, els tallers i tal, com emportant-me les dones al bosc i reconnectant amb elles a través del cos, de la música, del bany de bosc, de la creativitat, fins i tot de l'art-teràpia. I les dones amb les que danso i també reconnectar amb els petits plaers de l'alegria dansant creativament, amb els materials, amb els jocs, amb la música i sobretot fent pinya. I amb la gent gran el mateix, no? Amb la musicoteràpia, la risoteràpia, les classes de memòria, fins i tot la informàtica, no? Que me n'adono d'això, que són maneres, però que al final tot és el mateix, no? Connectar amb aquestes ganes de viure i d'aprendre, de riure, de gaudir. Sí, aquesta seria la idea. I ja està, aquest petit vídeo només per dir això, que seguiré penjant cosetes que són variades, que espero que us puguin servir o inspirar i que res, que aquí seguim. Gràcies per ser-hi. Adéu.